en certs llocs, en certs municipis, diuen no passem per això, no passem, no volem que hi hagi un altre mètode. No volem que se'ns controli qui entra a tirar la porqueria i qui no entra a tirar la porqueria. No volem, volem altres coses. I això és el que ha passat a Premià de Mar. A Premià de Mar ha passat una cosa així. De fet, li diré un rebel·lió, per dir-li d'alguna manera, no? Entre cometes, evidentment, que han dit que els veïns de Premià han dit que la majoria que no volen utilitzar els nous contenidors digitals i deixen les bosses fora, perquè no volen, interpreten que hi ha un control per sobre del què, una invasió de la intimitat, que hi ha altres maneres de fer reciclatge. I clar, l'Ajuntament s'ha posat dur, els veïns s'han posat durs, resultat, tenim una polèmica a sobre, força interessant, en aquest cas perquè parlem de Premià, però és força interessant per fer reflexió de les maneres i les formes de reciclatge. És interessantíssim, perquè és un d'aquests temes que és interessant. Bé, en parlem perquè des de fa un any aproximadament es va crear la plataforma Stop Contenidors Digitals per part dels veïns de Premià de Mar. I parlem amb la Carme de la plataforma Stop Contenidors Digitals perquè ens expliqui el perquè de tot plegat, no? Carme, bon dia, benvinguda. Bon dia, José Miguel. Gràcies per estar aquí amb nosaltres, Carme. Bé, explica'ns la història. Com ha començat això? Sí, a veure, nosaltres som un grup de veïns que vam formar una plataforma perquè coincidim en el fet que no ens volem identificar per separar llums de la brossa. Volem aprofitar per aclarir que el nostre moviment és un moviment del poble que no pertany a cap partit polític ni a cap associació. Naixem del poble i som gent lliure, cadascú amb les seves creences. A la nostra plataforma hi ha molta gent gran que se senten agraïts per la feina que fem, per defensar-los, perquè pateixen molt per fer servir aquest sistema. Posem un exemple, una persona gran que li costa caminar, que baixa al carrer, que arriba davant del contenidor, s'ha oblidat el deterge, o que el contenidor no se li obre, en aquell moment pateix angoixa i malestar. Per què? Perquè se n'adona que està fora del sistema. Si nosaltres com a societat tenim a la gent gran que ha de ser el nostre pilar i quan tirem endavant iniciatives d'aquest àmbit i deixem fora el més important, flaco favor ens fem. Afegim també les persones amb mobilitat reduïda i malalties neurològiques a les que fer servir aquests contenidors els suposa un problema quotidià afegit. D'entrada estem parlant de que no hi ha inclusivitat davant de tot això. Exacte. No hi ha inclusivitat davant de tot això. No. I també és una mica el rebuig a ser identificat, no? Exacte. Encara a hores d'ara ningú ens ha explicat o ens ha donat un motiu de pes o consistent perquè acceptem el sistema, vull dir, ataca els nostres drets individuals i la nostra privacitat. No sé si, conforme a la llei de protecció de dades, això és correcte o no, que l'identifiquin. Ho sabeu? Nosaltres considerem que vulnera els nostres drets personals. Segons la Constitució, ens empara, segons l'article 18.1, el dret a la intimitat. D'acord. Perquè, a veure, pensem que cap administració ni cap empresa adjudicatària, molt menys, hauria de tenir un accés als hàbits de consum de cada habitatge. Perquè traspassar aquesta línia és traspassar el dret a la intimitat que empara aquesta Constitució. La brossa és un dels aspectes més íntims de la vida privada. Vull dir, dins de la brossa pots trobar que engloba els hàbits de consum, una malaltia, tendència política, social, econòmica, religiosa. És molt més important dels que en pensem com a societat. D'acord. Abans de que algú se li passi, segurament algú que el pugui estar escoltant, se li passi pel cap, entenc que no esteu en contra de reciclar, esteu en contra de la manera que s'està aplicant per fer-ho. Sí, disculpa que et talli, en absolut. Vull dir, és la base de la nostra plataforma, és la preocupació que tenim per més que reciclar, separar, perquè els veïns separem, i estem a favor totalment de la inquietud que té l'Ajuntament o consistori en tant en quant hem d'arribar a uns percentatges que ens marca la Comunitat Europea. Ara bé, el camí, amb el que diferim és amb el camí per aconseguir aquesta taxa. Aquí volia anar això, Carme. Clar, quan aquí sembla que és una mena de partida entre Ajuntament i veïns, no?
No, heu anat a negociar o a dir a l'Ajuntament, escolteu, no estem en contra de reciclar, però no estem d'acord amb el sistema. L'Ajuntament quin paper o què us explica? A veure, començo nosaltres, hores d'ara, com a plataforma, encara no hem aconseguit una reunió formal amb l'equip de govern, malgrat que ho hem intentat. Hem assistit a plens, hem fet comunicats, manifestacions, hem fet 3 manifestacions, ens hem presentat a la síndic de Greuges i esperem i desitgem que en algun moment parlar amb ells perquè tenim els mateixos interessos, vull dir, volem anar de la mà, tenim els mateixos objectius perquè va ser això, vull dir, com a societat, com a veïns, i a més perquè volem una cura del poble, que hores d'ara no la tenim, volem que el poble estigui en altres condicions. D'acord. Bé, hi ha municipis que per utilitzar la targeta amb els contenidors hi ha un descompte en la taxa d'escombraries, un descompte. No sé si aquí concretament hi ha una contraprestació. Comenta una miqueta el tema de la taxa de premiats, la famosa taxa justa. Sí, exacte, correcte. Exacte. Es nutreix de les classes socials més desfavorables i beneficia les classes que econòmicament tenen més recursos. És a dir, és injusta i discriminatòria. Perquè amb aquesta taxa paga més qui més vegades sobre el contenidor d'envasos i de rebuig. Llavors, una família, per exemple, nadons, que fa servir molt bolquet, o una casa amb gent gran que alienta a diari amb papadors, que s'està castigant per un hàbit de consum que no poden triar. I si tenen un poder adquisitiu alt, ho pagaran. Però si tenen problemes dins una família pobra o de nivell més baix econòmic, ens estem empobrint més. Per tant, l'eslògan aquest de qui més recicla menys paga no s'ha acercat gens sota el nostre criteri. De fet, desincentiva el reciclatge. Tantes vegades sobres, tantes vegades pagues. Hores d'ara, per conèixer una miqueta com funciona, ara mateix, per envasos i rebuig, hi ha una penalització, que és el que tothom compra, tal qual està muntat el sistema avui en dia, supermercats i grans cadenes, no? El cartró i l'orgànica bonifica, però amb un límit de 20 euros anuals. Aquí està la trampa, està topat. I un d'afavorir qui fa bé la feina, el sistema ens castiga per la nostra manera de consumir. Llavors, la tassa és una penalització encoberta al consum i seguirem defensant el que creiem que és legítim. D'acord. Clar, arribarà un moment que això s'haurà d'arribar a un acord, no? Perquè tampoc el carrer pot estar ple de bosses d'escombraries. No sé, l'Ajuntament en algun moment haurà d'arribar a un entente cordiale per l'objectiu de reciclatge i que tothom estigui d'acord. Exacte, perquè, de fet, aquesta és una de les màximes preocupacions que tenim avui en dia i anem que està començant la calor. Nosaltres, com a plataforma, en cap moment hem organitzat, ni incentivat, ni fomentat actes de protesta com deixar la brossa al terra. Això vagi per endavant, ni vandalitzar contenidors. La nostra via és totalment pacífica i del diàleg, que és el que esperem. Volem enfatitzar en aquest punt, José Miguel, perquè és un tema que veiem que ha de ser base i ha d'haver-hi un acord amb aquest tema i d'estar tots d'acord, tots els sindicats, no? Vull tenir un consistori com veïns. Aquesta és la base, que no estem fomentant el deixar la terra la bossa a terra, disculpa. D'acord. Doncs, Carme, de la plataforma Stop Contenidors Digitals, escolta'm, gràcies per explicar-nos la situació. En aquest cas, en concret, parlem de Premià de Mar, però és un exemple amb detalls que més o menys s'extén per molts municipis de Catalunya. Carme, moltíssimes gràcies, una abraçada molt forta. Moltíssimes gràcies a tu, Miguel, i a vosaltres per donar-me el veu i que el que necessiteu és una porta oberta per que vulgueu el futur de saber. Gràcies, molt amable. Gràcies a tu, Carme, per atendre'ns. Doncs, ja veieu, a més, insisteixo, perquè hem parlat de Premià de Mar en aquest cas, però és una polèmica que s'estén a molts municipis amb més o menys en rebuig sobre la manera de fer les coses. La manera de les coses. A mi, si em pregunteu, que no, ningú m'està preguntant, però si em pregunteu diria, ostres, i possiblement hi hauria alguna manera de fer millor les coses. Estic convençut. Bé, va, que de seguida